Mira, jo sóc de Perafita, vaig néixer l'any 41, l'any 1941, en una societat realment, doncs, ja es pot suposar, doncs, de la immediata postguerra. El meu pare havia tornat de la guerra ferit, sense res, malalt. Vaig viure molt feliç, no vaig patir gana, ja que hi ha gent que encara recorden que van patir gana, jo ja no recordo haver patit gana. Vaig tenir el que necessita un nen, jo entenc fonamentalment, que era una gran llibertat. Anàvem a l'escola però que ens passàvem la vida al bosc, i jo vivia al bosc, vivia amb el meu pare al camp, amb els meus companys, en fi, una infància molt feliç, la recordo molt bé. Una infància d'enfilar-me als arbres, una infància de tot tipus de perills, una infància que no tenien problemes de psicomotricitat com tenen ara. Era bon alumne. Vaig tenir una gran sort amb els professors, curiosament. Jo diria que els meus pares van ser una gent molt, molt seriosa perquè em van dir, mira, el meu pare em va dir, Ramon, mira, tu ara ja em començaries a ajudar a la feina del camp, però tu fes el que vulguis, que tu te'n vols anar al seminari, te'n vas al seminari, que no te'n vols anar, doncs aquí et quedes. Alguna vegada m'enyorava, quan m'acompanyava amb les maletes del cotxe de línia, em deia, mira, ara no ploris, si tu te'n vols anar al seminari, te n'hi vas, i si no, tornem a agafar la maleta i ens en tornem altra vegada a casa. Ja quan me n'hi vaig anar, ja el mestre, ja el capellà del poble ja m'havia ensenyat llatí, imagina't tu, ja, i als 10 anys ja sabia les declinacions de llatí, ja sabia una sèrie de coses. Vaig anar al seminari, allà em va anar tot molt bé, però realment me'n vaig poder anar a estudiar a Roma, vaig anar a estudiar la llicenciatura de teologia, vaig estar 4 anys estudiant a Roma, això em va, dintre de tot, per comptar, anava amb sotana, tampoc era cap cosa de l'altre món, però va ser una altra cosa possibilitadora de la meva vida, que em va obrir horitzons, que vaig veure moltes coses noves, que vaig, a més va coincidir amb l'època del Concili Vaticà II, vaig estar allà, bueno, en un ambient de tota la part catòlica més progressista, tota la gent que creien que allò portaria a un qui sap què. Al final, jo, en el moment que vaig arribar a la conclusió personal de que tot això no portava enlloc, de que tot això no arribaria a quallar, diríem, amb un canvi real de les coses, doncs jo radicalment vaig deixar, sempre ho he dit, no vaig deixar de fer de capellà, vaig deixar l'Església. Jo sempre he dit que l'última missa la vaig dir jo, no hi he anat mai més. No he volgut saber mai res més de l'Església, tampoc he guardat rancor a ningú, tampoc he fet cap campanya en contra de ningú, però simplement allò, quan vaig veure que no era el meu camí, que no m'interessava, així és com abans havia cregut que potser sí, més tard ho vaig deixar. Jo no m'arrepenteixo de res del meu passat. Hi ha gent que sembla que s'estranyen perquè jo parlo de que havia sigut capellà. Havia sigut moltes coses, passa res. A mi no em passa absolutament res. Tot ha sigut possibilitador per la meva vida actual. A Torelló hi vaig arribar-hi l'any 66. Va ser el primer destí que vaig tenir de l'Església. Vaig arribar com a capellà mestre. Jo, com que havia estudiat a Roma, doncs, esclar, em van seleccionar per ser, i vaig ser el successor de mossèn Centelles, que en aquell moment hi havia mossèn Mariano Centelles. Com era el Torelló, home? Era radicalment diferent d'ara. Era una societat molt més tancada. La gent era molt, molt senzilla, es vivia molt senzillament en general. Les festes eren molt religioses. La gent vivien molt pobrament, encara, vull dir, vulgués o no, la postguerra va durar molts anys. El poble era molt petit, en aquell moment es començava a fer el barri de Montserrat, encara no hi havia res allà dalt, i el poble era petit. Bueno, l'escola, jo diria que per naixement, per fundació, l'escola havia nascut una mica per fer front a les idees racionalistes. El rector va cedir l'hort i van crear com una junta de gent per anar creant l'escola, per poder fer front, o sigui, per crear una escola catòlica, una escola que fes front a la impetuositat que portaven en aquell temps les escoles racionalistes. Jo diria que l'escola Roca Primera tenia força en aquella època. Tenia força perquè tenia força l'Església, també. Tot el sector, diríem, de gent més d'Església, més catòlica, amb això també s'hi pot lligar potser la gent que tenien més potencial econòmic, doncs normalment triaven l'escola Roca Prevera. Però penso que era un fet dintre de la societat de Torelló, un fet, diríem, selectiu. Era discriminatori una mica entre la gent que podien i la gent que no podien gens. Però tot és una mica relatiu,
perquè lògicament hi havia gent, jo sé de gent que feien un gran esforç per portar el nen al col·legi Roca Prevere i li portaven. Sí que l'escola Roca Prevere en aquell moment tenia com un prestigi. Entre altres coses feia batxillerat, que depenien de l'Institut de Manresa, en aquell moment era l'únic institut que hi havia. O sigui, l'institut més pròxim que hi havia aquí era l'Institut de Manresa. Lògicament no hi havia cap institut a Vic, no hi havia institut en cap més lloc d'aquesta comarca. El senyor Bosch era el director. Una persona que jo diria que era un bon professor, molt bon professor, era diríem, el director de l'escola, però al mateix temps era director del CLAC, en deien, o sigui, del Col·legi Lliure Adoptat, que era aquesta categoria que tenia el col·legi en quant a batxillerat. Llavors, davant de tota la problemàtica que teníem els mestres, davant de la problemàtica que tenia, jo diria que inclús amb la junta de pares, que no s'acabaven d'entendre, els problemes que tenia amb algun professor, que s'havia, alguna professora que s'havia enamorat d'ell i que, bueno, en fi, coses que no cal explicar, doncs ell va, i la portera, hi havia la portera que també era un altre problema que tenia, o sigui, ell era un home que es va anar espantant de davant dels problemes i al final va dir, prou. Llavors va ser quan la junta de pares, suposo que es van veure ben apurats, perquè pots comptar aquí, no sabien a qui dir-ho, i m'ho van plantejant a mi. Esclar, jo als meus 28 anys, que havia de pensar, doncs mira, vulguis o no, i potser sí que em sentia més. Potser també era en una altra època. Ara, als 28 anys, em sembla que la gent tenen menys... O sigui, potser has viscut més... Poder havíem viscut més en aquella època els 28 anys que no ara. Això segurament que també és així. Però, no obstant, no tenia jo... Vull dir, era bona voluntat al màxim. Diríem, amor als nanos, amor a l'escola, entusiasme. Això sí que ho tenia jo. Jo sempre he sigut un home entusiasta. Però no hi havia, diríem, gaire res més com a experiència personal. Nosaltres el que buscàvem era trobar algun lloc que ens donessin més coneixements per fer la feina que ens tocava fer. I per això vam començar d'anar uns quants, vam començar d'anar a Roda Sensat, als estius. En aquella època doncs, era tot una revelació, era una cosa molt important, perquè es parlava d'unes coses que no s'havia sentit a parlar enlloc. Fins a llavors l'escola era ben bé l'escola, la letra quan la sangre entra, no? Vam començar a fer algunes conferències, va venir la Marta Mata, precisament, va venir aquí a Torelló, ens va venir a l'escola, ens va fer una conferència molt interessant, va ser pleníssim de gent. Al final del franquisme, jo crec que no es va notar l'escola. Perquè nosaltres ja estàvem fent l'escola, no solament l'escola, no solament ensenyàvem català, fèiem l'escola en català, que no és el mateix. No sé, però jo suposo que cap al 73 o potser abans i tot, lligat amb Roda Sensat, però van començar a sortir amb algunes editorials, per exemple l'editorial Teide, també Casals, van començar a treure llibres en català. Llavors nosaltres lògicament els vam agafar de seguida. Vam agafar tot el que vam poder del català i fèiem la classe en català. Sempre l'havíem fet a la classe en català. Jo mai l'havia fet, bueno, en principi no la fèiem en castellà, perquè, però esclar, estaves a fora d'òrbita. Llavors nosaltres, de mica en mica, el nostre plantejament era de no tenir textos, llibres de text, sinó de fer-nos els llibres de text. Ho vam iniciar i tot, però no vam tenir temps de continuar-ho. I per això hi va haver-hi gent que quan va passar el que va passar a l'escola va contradir-me molt perquè ens havíem gastat mig milió de pessetes comprant una màquina de linotip, un òfset, que no la sabíem fer anar. Però, esclar, la idea d'allò era no solament de fer el caliu i de fer la revista Caliu i de fer algunes altres coses petites, sinó la idea que portàvem al cap, i que això no ho vam tenir temps d'explicar-ho, era de fer-nos tot el material didàctic de l'escola, construint-se'l nosaltres mateixos. És a dir, les experiències d'un any dels nens amb el seu mestre a l'escola de, què sé jo, de ciències socials o de lo que sigui, doncs que aquella experiència es quedés reflexada en textos que després es donaven amb els nens de l'any següent que poguessin treballar al mateix temps sobre allò i donar-hi més voltes. De Roda Sensat hi havia coses. Però, esclar, ens quedava lluny, volgués o no ens quedava lluny. Llavors hi havia uns quants mestres que teníem una inquietud. Llavors aquesta inquietud és quan, no sé, es va anar canalitzant i va ser l'arribada d'Àgora.
la famosa Agra, que sembla que va ser el cavall de... va ser com una espècie de bruixa que va arribar en aquest poble, que va venir a destruir-nos o no sé què. Bueno, totes aquestes històries. Jo hi vaig arribar a Agra per la senzilla raó de que un vailet que en aquell que havia sigut com alumne meu als estius, que jo em guanyava la vida anant als estius en una casa de gent que tenien diners i que jo anava a fer classe als seus fills, doncs jo havia anat durant molts anys amb una família que era la família Roquer, que eren dels amos del cordó de Manlleu. Un dia que jo els explicava una mica les meves aventures aquí, les meves grans dificultats que tenia aquí, tot el que vulguis, el fill gran, aquest el Francesc em diu: home, mira, jo fa 15 dies que treballo en un lloc que han iniciat com una mena de cooperativa de cara a l'educació, de cara, bueno, de cara a l'educació, de cara de psicologia, de moltes coses, però entre elles es dediquen a l'educació. Si vols, jo parlo amb ells i potser et podria donar algun cop de mà. Dic: oh, ja hi pots parlar, perquè jo estava amb l'aigua al coll, realment estava amb l'aigua al coll en aquell moment, us recordo, això ho recordo bastant bé, i va parlar amb el responsable del que es deia Àgora, i vaig anar-los a trobar i em va interessar, vaig veure que la cosa anava en sèrio. Jo vaig entendre, des del primer moment vaig entendre que allò no era qualsevol tonteria, que no era, perquè aquí havíem començat a fer classes, havíem començat a fer venir algun psicòleg d'aquí a la comarca, que ens feia uns estudis, però clar, et fan un estudi, et fan un més o menys un informe, però allò que allà queda, allà espavila't. Clar, el que interessava és que hi hagués, que tingués la cosa un cos fort, com perquè allò tingués una continuïtat i que allò no fos un estudi que feien per fer. Perquè això, les coses totes passen a ser moda, diríem, no sé. En aquella època era una mica moda, no? Hi havia l'escola Andersen a Vic, hi havia gent que, bueno, que volien, no sé, jo diria que hi entra la moda. Jo necessitava alguna cosa que pogués ser la, diríem, pogués ser llavor d'un canvi radical, l'escola. Agora, el primer que van fer Agora va ser situar-se. I per situar-se van fer un estudi general de la realitat de l'escola. Van estudiar, van fer entrevistes amb professors, van fer entrevistes amb alumnes, van fer entrevistes amb pares, van fer entrevistes amb el director i es van situar. I no solament entrevistes, sinó que van conèixer l'espai, van veure l'espai, quines condicions tenia a pedagògiques, amb què anava bé i amb què no anava bé, per anar de cara a dir: doncs mira, estudiem les coses tan bé com puguem, estudiem la realitat tal com sigui, no hi ha cap problema amb la realitat. La realitat no té cap problema que sigui un desastre, si hi ha voluntat de canviar-la. Jo mateix confesso que em sentia com malament que em diguessin determinades coses. Em sentia malament que em denunciessin que allò no era maco, que allò era un desastre, perquè realment hi havia moltes coses que eren un desastre. I aquest estudi del principi és un estudi que jo el guardo, és un llibre penso que té un centenar de pàgines, aproximadament. Allà es va descrivint tota la realitat, està a disposició de qui ho vulgui veure. Jo no ho amago pas, això, no tinc res per amagar. Àgora era una cooperativa de serveis sociopedagògics, psicosociopedagògics, així es definia la cosa. És a dir, fonamentalment la va crear una persona que es diu Ángel Nogueira. Aquesta persona era professor de la universitat, i era un professor molt reconegut de la Universitat de Barcelona. Però aquest home va arribar, jo diria, a la conclusió de que, em sembla que alguna vegada havíem parlat amb ell, que des de la cosa oficial no tenia prou possibilitat per desplegar el que ell volia desplegar a nivell de psicològic i a nivell de tot. Vull dir, lògicament la universitat té uns condicionants també, és una possibilitat enorme, però té uns condicionants. Al final decideix dir: doncs mira, deixo la universitat i em planto per mi. Seria el que fa molta gent en una empresa, dir: mira, jo he treballat tota la vida aquí, però ara, doncs, escolta, jo vull anar per mi. Jo diria que va ser això. Llavors ell, va, lògicament, va crear un petit grup de persones vinculades amb el món de la pedagogia, de la psicologia, de la pedagogia,
també del món de l'empresa, perquè la seva idea era fer un servei a l'empresa en tots els sentits, i això era Ágora. Jo havia anat en reunions que ens feien per preparar directors, i jo havia anat en reunions que hi havia directors d'empresa, de diferents tipus d'empresa. Hi havia uns de Mataró que feien calçotets i samarretes, uns altres que feien el que sigui, i també hi havia el gerent de Rània, que també després Rània va tenir tota la problemàtica que va tenir, que seria tot un món molt llarg que parlar, perquè realment és molt seriós. Va passar lo d'aquí del Col·legi Roca Prevere amb gros. Amb Ágora no va passar res. Jo diria que va passar... Clar, és que... Què podia passar? Doncs mira, podia passar que la gent no estiguessin d'acord amb que hi hagués un canvi i que hi hagués, que es creés un ambient contrari al canvi. Jo diria que es devia crear això. Va passar també que jo, mentrestant, em vaig deixar de capellà. I això és una comunitat tancada. No solament em vaig deixar de capellà, sinó que em vaig ajuntar amb l'assumpte que era la filla del doctor Verdaguer de Torelló. En aquella època hi havia només dos o tres metges, el metge tenia la gran figura mítica, diríem d'una altra manera, i doncs, bueno, esclar, en certa manera això era conflictiu amb una societat tancada, era molt conflictiu. Estem parlant d'uns anys, suposo que ara encara ho seria, però suposo que ho seria d'una manera molt diferent. No sé fins a quin punt ha canviat la societat, això m'agradaria que algú m'ho expliqués. Jo no acabo de veure que hagi canviat la societat, perquè la societat no canvia per casualitat. Ha canviat perquè hi ha uns instruments nous, perquè tenim uns mitjans tècnics nous, però, en definitiva, les mentalitats no han canviat, pràcticament. Han canviat molt poc, les mentalitats. Xocava la meva manera de veure les coses, la meva manera d'actuar, la manera d'actuar d'una colla de mestres, la manera com tractàvem amb els nens, xocava amb la realitat establerta oficialment, i que havia passat segles i segles i segles funcionant d'una manera sense contradicció. I a vegades m'agrada explicar petites anècdotes que t'ho fan veure, no? A mi em deien que, per exemple, una mare, un dia em ve, una mare que després va ser de les que van portar tot lo d'aquella assemblea i que després va passar a ser de la Junta de Pares Nova i tot plegat, aquesta mare un dia em troba pel pati i em diu, escolta, vull... molt enfadada amb mi, per dir-me que els nens es havien tornat mal parlats, que els nens deien moltes males paraules. Jo li vaig dir, noia, tens tota la raó, és que aquí en donem classe d'això. Els mestres ens dediquem a ensenyar a parlar malament als nens, en fem classe. Per tant, la solució la tens, saps quina solució tens? Per fer com per contrarrestar això, portar-los al camp de futbol, que allà aprendran a parlar bé. Allà, en un bon partit de futbol, veuràs com la gent, com els nens, aprenen a parlar bé. Ho vaig ridiculitzar, perquè és que és molt ridícul que a mi em diguin que a l'escola els nens aprenen a parlar malament. Però no vaig tenir, no, no m'hi vaig voler per allà, simplement me'n vaig enfotre d'aquesta manera que t'estic explicant. Però això és un exemple. Llavors deien, home, sí, l'escola em penso que va força bé, però s'han tornat molt mal creients, els nanos. S'han tornat mal creients. Clar, jo això ho vivia com si em fessin un elogi. Per mi que el nen no sigui el bon creient, el nen, diríem per dir d'una manera, domesticat, sinó que el nen vulgui que se li donguin explicacions de les coses, que el pare no pugui tenir aquell argument d'autoritat de sempre perquè és perquè sí, i perquè ho he dit jo, i perquè ho dic jo, i perquè s'ha d'això, i garrotada, això per mi era un honor que ja es digués que els nens es tornaven mal creients, per dir-ho d'una manera, no? Ara, és clar, és un xoc molt fort de mentalitats. Per tornar a lo que dèiem d'Àgora, penso que es feia una feina molt ben feta. Les feines ben fetes i mal fetes tenen totes són humanes, totes són fetes per persones humanes que tenen el seu caràcter,
Per exemple, hi havia una persona que la criticaven molt, que venia d'Àgora, venia aquí, que treballava molt aquí, la criticaven perquè era molt impositiva i deien que era dictadora i tot plegat. Però, esclar, tot és molt discutible. Segurament que poder el seu caràcter era una mica impositiu, però és que per altre cantó, per fer rutllar les coses i perquè la gent els fessin cas, a vegades has de fotre un cop de puny a la taula, perquè els mestres no volien pas sentir parlar de res que suposés treballar una mica en sèrio, La majoria, vull dir, perdó. Perdó, No ho dic dels mestres, perquè hi havia mestres de tota manera, però hi havia una colla de mestres, jo sempre ho he dit, i em dóna la gana de tornar-ho a dir aquí. Els mestres van fer el boicot a el que s'estava fent perquè no els donava la gana de treballar, perquè això suposava treballar. Perquè començar-te a posar a programar d'una manera diferent, començar-te a inventar, començar-te a treure de tu mateix la teva pròpia creativitat i la dels nens, i tot això suposa treballar molt, Lo fàcil és asseure't amb una tarima, o asseure't allà on sigui, encara que sigui una taula molt planera, perquè tot sembla que hem de ser molt demòcrates i tot plegat, però si en definitiva no hi ha treball, no hi ha creativitat, tot això no és treballar, jo diria que, en definitiva, d'una manera més o menys inconscient, perquè no vull acusar a ningú d'una cosa molt, molt voluntària, molt volguda, però sí que sempre he pensat i ho continuo pensant que la major part de mestres van fer el boicot, que si els mestres no l'haguessin fet segurament que la cosa no haguera funcionat, o sí que hagueren pogut continuar. Però jo estic convençut que els mestres van fallar en la majoria perquè no els donava la gana de fer els plantejaments que se'ls exigien. Que se'ls exigien per empresa. Anem alerta. Jo sempre deia, i encara ho continuo dient, una escola no ha de ser una casa de caritat. Sempre ha semblat que, escolta'm, el seu nen, molt bé, mira, va fent el que pot, però, no sé què, és una mica gandul. Sempre expressions d'aquestes, no? Però, senyors, hem de donar comptes del que fem. Hem de començar de valorar, hem de començar de programar seriosament i veure quins resultats dona allò, quins resultats pedagògics, si els nens han après més o no han après. A mi no em passava res, perquè hi ha informes, hi ha uns informes d'aquelles èpoques d'Àgora que són realment desastrosos, perquè estava molt baix el nivell, estava baixíssim el nivell dels nens.